nosaltres estem aquí. I si el món és tan gran, com és que ens coneixen a tot arreu? El govern de la Generalitat té una xarxa de delegacions a l'exterior que representen Catalunya al món. Les delegacions del govern serveixen per enfortir els lligams polítics, econòmics, socials i culturals amb altres països i ajuden a fer que Catalunya sigui coneguda i reconeguda arreu del món. Però, filla, on vas així? A mi també m'han vingut ganes d'explicar-me el món. Més informació a exteriors.gencat.cat. 012, la millor resposta.